La veritat és que fa molt goig veure aquesta sala plena de persones que cada dia treballeu per millorar la vida i la salut de les dones i de la ciutadania en general. Aquesta sala plena i la gent que ha quedat en llista d'espera demostren l'interès i les ganes que hi havia d'una trobada d'aquest tipus. M'he saltat el protocol, però els agraïments s'estenen també cap a moltes bandes. Agrair l'interès per acompanyar-nos del conseller Argimon, que vindrà més tard, perquè les seves competències i la seva feina en el Parlament i en la Generalitat ens l'impedeixen estar aquí. Després ja li donarem la benvinguda. També podem agrair la presència de la senyora Gemma Tarafa, que igual també vindrà més tard, que tampoc no la veig aquí, que és la regidora de Salut, Envelliment i Cures de l'Ajuntament. I, com no, a la secretària de Salut Pública de la Generalitat de Catalunya, la senyora Carmen Cabezas, a qui no només li hem d'agrair la seva presència, sinó també la cessió d'aquesta sala. I sobretot el que volem manifestar és el nostre suport i és cal públicament, tant a ella com a totes les persones imputades per un jutge arran de la recent denúncia del sindicat de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional en relació a la vacuna de la Covid. Jo demanaria un aplaudiment per la senyora Carmen Cabezas. Avui en aquesta sala ens ajuntem professionals del món de la llevaderia, del personal d'administració, d'infermeria, metgesses de família, pediatres, ginecòlegs i obstetres, demografia social, gent que treballa a centres públics i privats i també, sobretot, gent que treballa a les clíniques concertades especialitzades en l'avortament. Han vingut de tot arreu. Vosaltres, algunes del territori català i fins i tot de fora de Catalunya, com són aquí presents les professionals de CAI, a qui volem agrair el seu esforç per estar amb nosaltres. Francisca, Celia, gràcies per estar aquí. M'agradaria passar un power on veiem totes les persones, els professionals i les professionals que estem aquí, quants professionals, els centres que heu vingut i de les comarques de Catalunya que hem vingut. Penso, i després hi ha el del territori, que és aquest. Penso que estem bastant ben representats en llocs que potser queden una mica escadossers, però bueno, ja ens hi anirem incorporant. Per nosaltres és una magnífica oportunitat poder parlar i confrontar i reflexionar sobre els temes de l'avortament, que normalment resten amagats per molts i molt diversos motius. I si no ens hi posem entre totes i tots fil a l'agulla i si a nosaltres no anem per feina, pot ser que acabi deixant de prestar-se aquesta prestació, ja sigui per raons tècniques, per l'escàs interès dels programes formatius, pels residents, o bé per raons polítiques. I que si des de la professió no es posa en valor aquesta pràctica, pot afavorir que moviments en contra dels drets facin que, com succeeix en diversos països, l'avortament sigui penalitzat i visqui un retrocés en prejudici de la salut de les dones, augmentant la morbiditat i forçant a les dones i professionals a pràctiques clandestines. Aquesta primera jornada d'avortament va adreçada específicament a professionals i ha estat organitzada per l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius i que m'agradaria fer un resum de la nostra història de l'associació i que ho sentíssim de viva veu de la qui exerceix la presidència, la qual cosa em fa sentir molt orgullosa, però com que anem de temps molt escàs i ajustat i teniu la història us l'hem lliurada a la carpeta, m'estalviaré això, però m'hagués fet molta il·lusió poder-vos-ho explicar. Això sí, la història i reconeixement i la garantia dels drets sexuals i reproductius és una història de resistència, de subversió i sobretot de lluita i de dedicació per l'exercici de la llibertat i en favor de la justícia social.
Esperem que us uniu a l'associació per seguir contribuint a aquesta història. A la carpeta, com deia, a banda de la història de l'associació, hi teniu un full, unes targetes de la pàgina web que amb molt d'esforç i molt d'amor hem fet des de l'associació, que és el Vull Avortar, on s'informa a les professionals i a les usuàries sobre valors i actituds en relació a l'avortament i també un fulletó amb informació de l'associació on explica com associar-los. Us animem vivament a fer-ho i a contribuir com a defensora dels drets sexuals i reproductius a aquest activisme comunitari i professional tan imprescindible per poder tirar endavant aquest tema. I parlant de l'associació, vull agrair a l'equip tècnic que ha fet portar a terme l'organització d'aquesta jornada. En especial a la Iroa i la Mireia, que deuen estar allà fora i no em senten, així com a totes les companyes i companys de la Junta nostra. Fa uns mesos també, des de l'associació, vam treure la dada acompanyada d'una campanya on explicàvem que cada 3 dones en edat fèrtil acabaria avortant en algun moment de la seva vida. A la vegada sabem que es fan uns 20.000 avortaments anuals, així que l'impacte en termes quantitatius és enorme i cal posar el debat en el lloc que es mereix. Cal normalitzar el debat sobre l'avortament i la garantia del seu dret amb les 1.001 complexitats que se'n desprenen. A més, aquesta jornada és la primera que es fa a Catalunya i que va dirigida i adreçada bàsicament per professionals que treballeu al voltant de l'IVE i que es fa a Catalunya de forma oberta. Volem parlar de temes molt diversos, però creiem que és un moment clau per pensar sobre quin model tenim i quin model volem. Per nosaltres, i des d'un abordatge de drets i una mirada feminista interseccional, entenem que el model s'ha de centrar en les dones i persones que avorten i les seves necessitats per sobre de qualsevol altra consideració estrictament economicista, la disponibilitat de serveis o comoditat o coneixements dels i les professionals. Creiem que ens trobem en un moment històric amb un imminent canvi de legislació i a la vegada amenaces de retrocés que s'imposen arreu del món i venen cap aquí també. Per això no volem deixar l'oportunitat de generar aquest espai per fer-ho visible i poder debatre amb totes vosaltres sobre una prestació que les dones tenim per llei i dins la cartera de serveis. Per poder iniciar aquest debat, hem constituït 3 taules rodones i volia aprofitar també l'ocasió per agrair a la participació desinteressada de totes les ponents que les conformen. Són totes i tots professionals de reconeguda expertesa al voltant de l'avortament. La primera taula versarà sobre el model que hi ha a Catalunya, des de totes les seves diferents vessants, models, propostes, públic-privat, l'equitat territorial, la gratuïtat i la qualitat de la prestació. A la segona es debatrà sobre la situació actual estadística, què en diu l'OMS i sobre els mètodes farmacològics i fàrmaco-instrumental. I per acabar, la tercera taula tractarem temes al voltant d'experiències i de noves propostes. Violència obstètrica, l'IVE a partir de la setmana 22, el model de beca i l'acompanyament emocional. Us recordem que aquesta jornada serà gravada perquè la podeu tornar a repetir i per les persones que no hi han pogut accedir. Us animem també a participar en les jornades europees organitzades per la Universitat de Barcelona i per la Sílvia Riforno, el Women Traveling to Seek Abortion in Europe, que es duran a terme demà i demà passat de forma virtual i presencial. També a la carpeta i teniu el programa. I ens sembla dient que generar sinergies i visualitzar 3 dies de reflexió sobre l'avortament en una primera jornada, aquesta,
aquí a Catalunya, i una altra en una esfera molt més internacional. Perquè des de la defensa dels drets sabem que no podem separar la nostra lluita de les lluites internacionals. Esperem que aquesta sigui una primera estació, un primer punt de trobada entre les persones que volem garantir més i millor el dret a l'avortament. Per això, des de l'associació, seguirem treballant i buscant diverses fórmules per consolidar espais professionals de trobada, debat i formació. I que d'aquesta primera trobada ja sortim amb l'impuls per posar data a la segona. Moltíssimes gràcies. Senyora Immaculada, presidenta de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, Sílvia, Jordi, Ramon, Cristina, Gemma, Blanca, Davide, Francisca, moltíssima gent que està a la sala i que esteu treballant cada dia perquè per als drets sexuals i els drets reproductius de les persones que viuen a Catalunya. Moltíssimes gràcies per la feina que feu cada dia i també, i molt especialment a l'associació per l'organització d'aquesta primera jornada professional sobre l'avortament. Crec que és una ocasió molt important, per debatre aquests temes que deia la presidenta de l'associació, per aquest tema tan important com és el model, l'equitat, com és l'actualització de les noves guies, els nous aspectes que estan venint i també l'experiència pràctica de com això s'articula en el nostre territori. Per tant, moltes gràcies per fer-lo possible, moltes gràcies perquè tots i totes sabem el que hi ha darrere de l'organització d'una jornada, de que les coses funcionen, de que comencen a les 9 i de que tothom estigui aquí en aquestes carteles que es munten moltes vegades artesanalment i que, per tant, té molt esforç darrere. Jo diria que el primer de tot és que agraïm que això passi a casa nostra. Casa nostra és una casa, com diu la cançó, és una casa de tots. De fet, són servidors públics i això és un espai comunitari, un espai per les associacions, per la gent, perquè passin coses que treballin per la salut de la nostra població. Per tant, moltes gràcies per estar a casa nostra i benvinguts i benvingudes a aquesta jornada aquí. Jo us diré que la part principal la farà el conseller, que tenim la sort que vingui, i avui és dia de govern i per tant a aquestes hores ell no podia estar, però fa aquest esforç per la importància que té el tema d'estar aquí a les 12:30, i per tant ell us dirà el principal, però sí que us diré algunes coses de la implicació que té des de la salut pública en aquest tema. Jo crec que la nostra base, ja ho sabeu, és el Pla de Salut, i el Pla de Salut 2021-2025 treballa i està treballant per aquesta millora de la salut sexual i de la salut afectiva i per la salut reproductiva, d'alguna manera, i està creant aquest pla que tenim pendent des de fa molt de temps, però que ja toca que realment tinguem un pla actiu sobre aquest tema. Aquest pla incorpora diferents línies de treball, entre les quals hi ha l'equitat, l'accés a la interrupció voluntària de l'embaràs, i això és molt rellevant. Des dels diferents sectors i des del Departament de Salut hem vingut i s'ha vingut treballant des de fa molts anys en les diferents societats científiques, a l'Associació Catalana de Llevadores, a la Societat Catalana de Ginecologia, a l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, a la Societat Catalana de Contracepció, també en altres departaments de la Generalitat. Ara tenim un departament d'Igualtat i de Feminismes en específic. Per tant, això indica un major paper sobre aquests aspectes d'equitat i sobre aquests aspectes d'intentar treballar perquè les coses succeeixin en una perspectiva feminista i una perspectiva d'igualtat en tots. Nosaltres, per exemple, des de Salut Pública, un dels aspectes que estem treballant, ja sabeu que des de fa anys, és el tema del protocol d'anticoncepció d'urgència a Catalunya. Crec que ja ho tenim pràcticament, que s'ha actualitzat la instrucció per fer la seva implantació en tot Catalunya. Tinc que dir que és des de Salut Pública, però sempre molt en contacte amb la Direcció General de Planificació i amb el CatSalut i amb el Ramon, que sempre és
el nostre company de fatigues, també amb la Blanca i amb tota la gent de salut pública que m'ha de compartir. Aquests protocols i el protocol i el pla de millora d'accés a la contracepció en general ens permeten tenir documents amb un ampli consens que després s'implementa en tot el sistema assistencial, en els ASIRs, principalment en els centres d'atenció primària i també en els hospitals, i permeten aquest enfocament d'equitat en la salut de la població. Pensem que així es garantirà l'accés a l'anticoncepció hormonal d'urgència i que inclou també mètodes de llarga durada, com el DIU de coure, els implants subtèrmics, en la línia de l'objectiu final que ja compartim, que és prevenir aquests embarassos no planificats i intentar fer que tot aquest plantejament sigui el millor possible, sobretot accedint a la població que té una major situació de vulnerabilitat. Jo no vull allargar-me més, simplement dir que també seguim amb tots els protocols de seguiment de l'embaràs, amb això de veure també a los del part i l'atenció al naixement i també en aquesta preocupació i en aquesta atenció cap a la violència obstètrica i cap a disminuir-la al màxim. I res més, vull de nou agrair a l'associació l'organització d'aquest acte, dir que jo intentaré estar la major part del temps que em permet la meva agenda, però que si no està Blanca i Ramon i la gent amb la que treballem sovint i que això ens permet d'alguna manera continuar treballant d'una manera plegades i plegats. També vull agrair específicament la tasca del FEJAS, vull dir que és en la que col·laborem molt també en aspectes lligats també a l'atenció a persones vulnerables, per exemple en els CRAES i en els altres centres d'aquest tipus, i a cadascun de vosaltres la tasca que feu cada dia. És molt important la tasca d'avui i la reflexió conjunta d'avui, però és molt, molt important la tasca que fem cada dia i la vostra implicació i la vostra defensa. I m'agrada molt la perseverança i la resistència i el treball per la justícia social, que és al final el que ens uneix a totes i a tots. I res, comencem a dir nada i anem a aprendre totes i tots molt dels uns i les unes les altres.